Hola, bon dia! Com esteu? Espero que molt bé. Avui, si heu iniciat aquest vídeo, és perquè teniu més ganes de saber com ens desplacem les persones i per on. La setmana passada, en el panell interactiu, vau poder conèixer què eren els mitjans de transport i la seva classificació. Es podien classificar en terrestres, marítims o aeris. Els mitjans de transport ens ajuden a desplaçar-nos d'un lloc a un altre, però per fer-ho utilitzem les vies de comunicació. Avui coneixerem què són i també com es classifiquen. Les vies de comunicació són rutes que serveixen per a traslladar-nos d'un lloc a un altre i comuniquen països, ciutats o pobles. Aquestes rutes les podem fer a peu o amb un mitjà de transport. Les vies de comunicació també es poden classificar en terrestres, marítimes o aèries. Les vies terrestres permeten el pas a diferents transports, així com també el pas a peu en alguna d'elles. Els camins, les carreteres, les autopistes, els ponts, els túnels o les vies ferroviàries per on circula el tren són vies de comunicació terrestre. Les vies marítimes ens permeten la circulació de vaixells, iots, velers, barques, llanxes i alguns exemples de via de comunicació marítima seria el mar, els llacs, els rius i també els ports. Finalment tenim les vies aèries, que ens permeten que els avions, els helicòpters o, per exemple, les avionetes es desplacin i aterrin a diferents parts del món. Algunes vies de comunicació aèria són, per exemple, els aeroports o les pistes d'aterratge. Acabeu de conèixer què són les vies de comunicació i la seva classificació. Si segueixes en el panell, podràs clicar a sobre de l'interrogant i posar-te a prova. Veuràs tot el que has après. Endavant!